El Palau ha estat per a mi, després de tants anys, sempre la meva segona casa. Recordo els concerts del mestre Toldrà, que feia aquí, quan jo era pràcticament un adolescent. I després vaig començar ja a dirigir mica en mica i després, evidentment, segurament és la sala de concerts que he dirigit més en tots aquests anys que porto de professió. Sí, és com casa meva. Per mi seria, impensable, diguem-ne, la meva pròpia vida sense aquesta casa, diguem-ne, il·lustre i al mateix temps tan simbòlica per la música nostra i també per la pròpia ciutat de Barcelona. La cantata, jo vaig fer la cantata infantil, una de les tres que he fet, la segona, en text de Miquel Desclot, que és el concert desconcertant, un concert desconcertant. He de dir que aquesta cantata, agafant la fina ironia de Miquel Desclot al mateix temps, va ser molt inspiradora. I després hi ha un concert també que faré amb la Camera Musicae, que és una orquestra, diguem-ne, d'aquelles coses que tots somiem tenir, que és una orquestra molt ben disposada, de molt bona qualitat, diguem-ne, i que estima molt la música i estima molt com l'ha de fer. Un altre concert, diguem-ne, és el que faré amb la Cobla Sant Jordi, que és un instrument que ens garanteix, jo crec que podria dir, un èxit, diguem-ne, pràcticament segur. I amb la Cobla Sant Jordi també es tocaran quatre sardanes meves, a més de que hi haurà Toldrà, Garreta, Joaquim Serra, Manel Oltra...